Ja ho deia Shakespeare. Què és la ciutat si no la seva gent? I avui més que mai veiem que la ciutat som tots els que aplaudim i els aplaudits. Sanitaris i serveis socials personifiquen el compromís col·lectiu. La resta, aplaudint, mostrem el nostre compromís per al futur que ells i elles guanyen cada dia per nosaltres. Altre cop ens toquen al davant, obrir camí. També en compromís democràtic, en la lluita per als drets i les llibertats. La Rosa de Foc acabarà sent l'expressió de les millors esperances de la humanitat. Aprenguem de totes aquestes iniciatives que estan sorgint arreu del món i busquem respostes més ambicioses. Amb una lluita prioritària, la lluita contra les desigualtats. Sempre al costat del nostre personal sanitari, enfortint el sistema de salut. Haurem de prendre decisions, haurem d'arriscar, però ho farem junts, amb tanta complicitat com responsabilitat. Cal posar pimes, persones autònomes i persones treballadores al centre. Donant solucions als joves, els que més patiran els efectes de la crisi. I garantir el dret a l'habitatge a tothom, perquè és un imperatiu. No repetim els mateixos errors. No tornem als nivells de contaminació que teníem. Sumem esforços entre educació i cultura, amb la inversió que mereixen, i pensem en els infants. Tenim l'oportunitat de definir el model turístic que volem per a aquesta ciutat. És l'hora de fer Barcelona gran, més gran en mesura humana. Haurem d'escoltar la ciutat, haurem de compartir decisions. No és hora de repartir culpes, és més aviat l'hora de buscar solucions i trobar-les tots plegats.